Doncs la Fundació de la Lluita contra la Sida es va crear fa 20 anys i es va crear per tal de poder donar resposta a la necessitat que teníem en aquell moment, que era que els malalts de sida no hi havia tractament, però se'ls podia ajudar a tenir més qualitat de vida, no més quantitat, però més qualitat. I aleshores es va crear el primer hospital de dia per malalts de sida multidisciplinar, que el tenien tot agrupat, i gràcies a que vam crear la Fundació de la Lluita contra la Sida, això ens va donar un suport legal per poder tenir recursos, tant humans com no, per tal de poder donar aquesta oferta que necessitaven els nostres malalts. Doncs ja fa 13 anys que vam començar a fer uns llibres de resistències, que són uns llibres per aprendre a manegar les resistències del virus, no tan sols de la sida, sinó el virus de la hepatitis, tant la hepatitis B com hepatitis C, i en aquests moments doncs, estem a l'edició que s'ha fet per primera vegada en format per iPhone i per Android, i que es permet descarregar i que tothom pot tenir accés a la informació més novedosa. El VIH genera tota una sèrie de mutacions, una gran quantitat de mutacions en el seu genoma per poder escapar a l'efecte dels fàrmacs, tornar-se resistent als fàrmacs. Per poder conèixer totes aquestes mutacions es creen unes bases de dades on tenim cadascuna de les mutacions i sabem quin és el seu efecte in vitro, quin és l'efecte in vivo i una miqueta quines són les conseqüències de cadascuna d'aquestes mutacions. Fins ara aquestes mutacions les teníem nosaltres resumides en aquesta guia, que ho podeu veure, és una guia força gruixuda i que bé, era una miqueta més difícil d'interrogar. El que hem fet en aquest aplicatiu per iPad i per iPhones i també per Android és transferir tota aquesta informació, tota aquesta base de dades en un suport informàtic que ens permeti fer una consulta molt més ràpida, molt més àgil i a més linkada a totes aquestes diferents mutacions, de manera que, per exemple, puguem entrar a mirar mutacions a la transcriptasa inversa, que és un gen concret del VIH. Podem seleccionar-ne una, aquí l'iPad ens diu quin és l'efecte in vitro, quin és l'efecte in vivo, amb tota la informació dels articles que s'han publicat, i a més ens permet anar navegant a través de les diferents mutacions i els diferents efectes que tenen aquestes mutacions. No està tan pensat per un públic en general, sinó per professionals mèdics, que en els quals per nosaltres és molt important recordar totes aquestes mutacions per poder aleshores posar tractaments que siguin molt més eficaços en el pacient.